Ja fa 3 anys que Junts per Tiana va entrar a l'Ajuntament gràcies al vostre suport. Som la tercera força al consistori, a 100 vots de la segona. M'agradaria, en només 2 minuts, retre comptes de la nostra feina feta fins ara. Som presents al carrer, copsant el pols del poble, els seus neguits, les seves il·lusions. Seguim treballant per fer un poble viu i per això és molt important que en aquests últims mesos veïns com els del carrer Sant Antoni, les Costes, els Vessants, la Ciutadella, el carrer Sant Jordi o el camí de Can Besora s'hagin empoderat i s'hagin arremangat per fer un poble millor. Una de les nostres tasques ha estat donar-los suport i amplificar les seves demandes. També ens vam implicar a fons en l'organització de l'1 d'octubre, des d'aquella reunió mig clandestina al cau fins a la logística de la jornada per defensar les urnes. Als plens exercim el nostre deure de fer control de govern. Les millors democràcies tenen governs forts i oposicions fortes. Hem presentat un centenar d'iniciatives al ple. En realitat, són gent molt pencaire i hem presentat tantes iniciatives com la resta de l'oposició junta. Us en destaco algunes, per exemple, l'IBI social amb ajuts per les famílies que els costa arribar a finals de mes. Hem aconseguit un acord unànim de ple per fer uns carrers més accessibles impulsant una moció per un pla d'accessibilitat. I també hem insistit en la millora de les nostres rieres. Hem insistit també en unes quotes més justes per la llar d'infants, per l'escola Bressol. Encara queda molta feina a fer i nosaltres ens agradaria que fossin encara més justes. Reclamar més prestacions al consultori local pensat per 6.000 habitants quan ara el poble ja gairebé té 9.000 habitants. Hem denunciat el model de residència d'avis i duet amb preus que considerem abusius pel fet de ser equipaments municipals. Obrir el poble al debat urbanístic amb la creació del Consell Assessor d'Urbanisme proposat per Junts. Hem impulsat un acord majoritari al ple per reclamar més i millor transport públic. Vam batallar i ho vam aconseguir per salvar el camí de l'alegria del formigó. Tenim un govern que no se'n surt, un govern tortuga que no escolta la gent. Proveu d'entrar una instància a l'Ajuntament i veureu que o no responen o triguen moltíssim a fer-ho. Aquests 3 anys han estat uns 3 anys d'aprenentatge per nosaltres, per veure què ens agrada i sobretot tot allò que no ens agrada i que volem canviar. Hem fet una oposició constructiva, de fet, hem votat que sí o ens hem abstingut a la gran majoria de propostes de govern. Quan diuen que Junts diu que no a tot, és mentida. Però és cert, tenim models de poble diferents i maneres de governar diferents. S'ha de parlar més amb tothom i s'ha d'acabar amb aquesta visió frontista i sectària de estàs amb mi o estàs contra mi. Si tots volem una Tiana millor, per què no treballem tots junts? Gràcies per seguir-nos i per fer-nos créixer.